Bona tarda a tothom. És per nosaltres un gran plaer tenir el nostre membre corresponent, Montserrat Vilà, que farà una presentació, i el doctor Xavier Vallès farà la presentació de la Montserrat. Endavant, Xavier. I gràcies per venir molt ràpidament, que anem amb retard. Jo crec que la Montse Vilà no requereix massa presentació. Quan la vàrem proposar com a membre corresponent de l'Institut d'Estudis Catalans, ja vam fer la presentació corresponent. Només dir que va fer la seva carrera a la Universitat Autònoma de Barcelona, la llicenciatura i després el doctorat. Va fer un postdoc a la Universitat de Califòrnia, a Berkeley. Va tornar a Espanya, al CREAF, professora titular. Aleshores, per qüestions familiars, se'n va anar cap a Sevilla, a l'estació biològica de Doñana, i allà segueix com a professora d'investigació. No tenim temps de parlar dels seus mèrits, que són molts, seria molt llarg. Té més de 26.000 citacions als seus treballs i és membre de diverses associacions, acadèmies, la més important de la qual segurament és l'Institut d'Estudis Catalans, que és de la qual, com deia abans, és membre corresponent. I avui ens parlarà, com no podia ser altrament, de les invasions biològiques. Sabeu que estem immersos en una crisi de biodiversitat que va a pas gegantines, i una de les raons que s'esgrimeixen, que s'argumenten, causes d'aquesta pèrdua de diversitat, és justament les invasions biològiques. D'aquest tema ens parlarà avui la Montse Vilà. Moltes gràcies per venir. Benvinguda. Moltes gràcies, Xavier, per la presentació, per tots els que em vau nominar i per l'Institut d'Estudis Catalans, doncs, per acceptar que fos membre corresponent. I és un gran honor, per mi, estar aquí. I és realment la institució més important per mi, doncs perquè és a casa meva, no? I moltes gràcies per estar aquí en un dia que està ploguent. Doncs sempre que parlo d'aquest tema, m'agrada ensenyar algunes fotografies d'algunes espècies exòtiques invasores. I el que me'n vaig donar en compte al llarg del temps és que depèn d'on vagi, vaig canviant les espècies. Inclús quan ho faig al mateix lloc, doncs cada X anys també les he de canviar, perquè, per exemple, ara tenim espècies que fa molts pocs anys no teníem, com per exemple el cranc blau, que el tenim al delta de l'Ebre i a l'Ebre en general, i això és molt recent. O, per exemple, també sempre recordo que quan em vaig anar cap a Sevilla feia molt poquet que el mosquit tigre havia estat introduït a Sant Cugat del Vallès, on vivia, i que semblava que s'havia de quedar allà, doncs ara ja també el tenim cap al sud d'Espanya. D'acord? Llavors, del procés que estem parlant és de la introducció d'espècies exòtiques promoguda per l'home d'una manera directa o indirecta, perquè les espècies per si mateixes no podrien moure's tant d'espai, que són transportades, algunes d'elles s'introdueixen, perquè durant aquest transport doncs, hi ha propàguls que també es perden, no totes les espècies són capaces de fer-ho. Llavors, pot ser que algunes d'aquestes espècies introduïdes s'estableixin, llavors parlem que la gent que treballa amb animals diu espècies establertes, les que parlem amb plantes les anomenem normalment espècies naturalitzades. I algunes d'aquestes espècies es fan invasores, parlem d'un procés d'invasió, quan aquestes espècies exòtiques s'expandeixen molt ràpidament i, a més, causen algun impacte. De tota manera, també veurem que moltes espècies introduïdes, encara que no siguin invasores, doncs també pot ser que causin impactes, impactes de tot tipus, i també en parlarem. Hi ha introduccions que són directes, voluntàries, com per exemple quan introduïm espècies doncs, cinegètiques, espècies per pesca esportiva. Moltes plantes entren com a plantes ornamentals i també, per exemple, com a mascotes. Això serien introduccions directes. Però a vegades hi ha introduccions accidentals, no volgudes, com serien aquelles que
introduïm, per exemple, quan fem un moviment de terres i traginem llavors o invertebrats del sòl d'un lloc a l'altre, les males herbes que venen barrejades amb les llavors de conreu, seria un altre cas. Aquí us mostro unes rodes, uns pneumàtics on segurament els tolls d'aigua que hi havia de la manera que es van introduir el mosquit tigre. I sobretot també són molt importants les connexions per infraestructures que connecten zones completament diferents, com per exemple quan connectem diferents xarxes hidrològiques. Un altre cas seria doncs, els diferents canals, això és una imatge del canal de Suez, que posa en contacte doncs, totes les espècies marines des del Mar Roig fins al Mediterrani i a més es dona una entrada que és unidireccional, des del Mar Roig fins al Mediterrani, i no al revés. D'això en podríem parlar, però no en sóc experta. L'entrada d'aquestes espècies que entren marines es podria produir doncs, perquè estan enganxades els seus propàguls al casc o també amb l'intercanvi d'aigües. Quina és la via principal d'entrada d'espècies vegetals, que és el camp que jo més treballo? Doncs la via principal seria la jardineria. La major part d'espècies són ornamentals. I és un patró, això és per Espanya, però és un patró que es reparteix arreu del món. Altres seria per l'agricultura, per moltes espècies que s'han introduït no ara, sinó fa molt de temps, com a males herbes en els conreus, per silvicultura també hi ha pocs casos i moltes de manera involuntària. Moltes d'aquestes espècies no sabem quina ha sigut la seva via d'entrada. Hi ha noves vies d'entrada o podem dir què és l'important ara o què ho serà en un futur. Doncs, per una part, quant a la jardineria, en el nostre territori, l'important seran aquestes espècies que estem introduint o que introduirem encara més, com a xerojardineria, espècies que necessiten poca cura, poca aigua, doncs perquè seran les més demandades. I també és molt important l'entrada que pugui haver-hi, possiblement no tant aquí, però en molts països sí ho és, d'espècies que es planten com a biocombustibles a gran extensió. O fins i tot espècies arbòries que es poden introduir de cares a mitigar el canvi climàtic i perquè absorbeixin CO2. També s'estan duent a terme grans plantacions d'espècies exòtiques. Això no tant aquí, però en països en vies de desenvolupament. Val. Això és un fenomen que nosaltres hem fet durant sempre, els grecs, els romans, sempre. Però hi va haver un punt d'inflexió, que va ser quan, tal com explica aquest historiador, Alfred Crosby, Ecological Imperialism, aquest llibre me'l va regalar el Jaume Terrades quan encara jo no veia la connexió entre la biologia i la història. Però és molt important donar-se en compte que la colonització europea de nous territoris no va ser només una conquesta militar, sinó que realment va ser una conquesta biològica. Perquè va ser un moment important en què moltes espècies d'origen europeu varen anar cap a altres continents. Per exemple, hem de tenir en compte que la flora exòtica reflexa molt bé el llegat dels diferents imperis. Si aquí tenim doncs, l'imperi britànic, l'espanyol, el portuguès i l'holandès, i veieu que en cada un hi ha diferents colors, doncs són zones que la seva flora exòtica és molt similar i aquesta similitud augmenta quan més llarg ha sigut el període d'ocupació, quan més intens ha sigut el comerç i que la similitud, a més, no depèn tant de les diferències o de les similituds entre la regió d'origen i aquesta regió d'introducció. Per tant, aquest llegat és sempre molt important i és important tenir-lo en compte. Una petita aportació que hem fet nosaltres al respecte i en el qual m'agradaria treballar més és l'elevat grau d'invasió que hi ha de plantes anuals a les praderes de Califòrnia. Nosaltres hem fet petits mostrejos
a Califòrnia i a Espanya, els sistemes de praderes, a Espanya totes les espècies són natives, no tenim espècies invasores. En canvi, si anem a Califòrnia, només la meitat de les espècies són natives. Totes les altres són exòtiques europees. I fins i tot amb un mostreig molt petit que hem fet en el si d'una tesi, doncs hem trobat que hi ha moltes espècies compartides en dos llocs. Si, per exemple, mirem la similitud d'aquestes parcel·les a les dues regions, val? I cada punt d'aquest seria una parcel·la, evidentment doncs, la similitud de les parcel·les augmenta segons sigui la zona. Però és curiós donar-se compte que a vegades la similitud entre parcel·les dins de Califòrnia és més petita que la que hi hauria amb les altres d'Espanya. Val? De quines espècies estem parlant? Doncs de moltes gramínies, per exemple, anuals, com poden ser avena, bromus o braquipodium. I doncs, allà què passa? Doncs que són espècies competidores i disminueixen la diversitat de la flora de les praderes de Califòrnia i, a més, augmenta el risc d'incendis. Per tant, espècies que aquí són naturals, autòctones, allà són exòtiques i, a més, causen impacte. Els objectius de la recerca que nosaltres hem dut a terme, bàsicament, doncs, entrarien dins d'aquests tres camps. Per una part, seria veure quins són els grans motors que afavoreixen les invasions a escala regional, a gran escala, quins són els factors que a escala local d'un ecosistema, d'una comunitat, fan que una espècie exòtica es transformi en invasora, i després també hem treballat molt amb impactes, o sigui, impactes a escala local, i també hem fet molts metaanàlisis i molt treball de síntesi. Aquesta feina l'hem fet doncs, gràcies a un munt de doctorants i postdoctorants, que crec que tampoc són gaires, mai he tingut un grup molt gran, però sobretot gràcies a molts col·laboradors que he tingut el plaer de compartir feina i experiències. I també voldria, aquí hi hauria de sumar una feina que hem fet durant els tres darrers anys dins d'IPBES, que hem dut a terme el primer diagnosi a nivell global sobre les invasions biològiques. I us diré algunes coses al respecte. Això és resultats d'IPBES i aquí es mostra doncs, un augment exponencial de les espècies establertes exòtiques per als diferents continents, val? I per als diferents grups taxonòmics, i es veu que això és, no para, no? De quantes espècies estem parlant? Estem parlant d'un total d'unes 37.000 espècies, i me'n recordo per la reunió d'abans, de les 37.000 espècies de biodiversitat a Catalunya. I en quina taxa? Doncs serien unes 200 noves espècies cada any. És a dir, no són aquestes 37.000 que es van repartint, sinó que se n'hi van sumant. Cada any, unes 200 espècies noves que no se sabia que fossin invasores passen a zero. Aquest és un treball que sortirà d'aquí molt poc, que respon a la pregunta de quina és la velocitat de l'expansió de les espècies un cop, quan són introduïdes i un cop estan a la nova regió d'origen, d'introducció, doncs aquesta seria la velocitat de moviment d'una espècie d'una regió a una altra, que seria d'uns 2.000 quilòmetres l'any. Un cop aquestes espècies estan introduïdes, la seva taxa d'expansió doncs, seria d'uns 35 quilòmetres l'any, en promig. Això és
Això és el promig de totes les espècies, això és per diferents grups taxonòmics, i si ho podem comparar amb la velocitat de la taxa d'expansió de les espècies natives, que és un ordre de magnitud més petit. Aquesta línia groga indica la velocitat a la que haurien d'anar les espècies per fer front a l'augment de temperatura. I el que es veu clarament és que les espècies natives estan en desavantatge comparat amb les espècies exòtiques establertes. Per suposat, el grau d'invasió no és homogeni a través del territori. Això és un treball que vàrem dur a terme fa molt temps amb gent del CREAF, en el marc d'un projecte europeu, i la pregunta és, aquesta diferència del grau d'invasió de plantes, estic parlant, a què es deu? Val. Evidentment, es deu a causes climàtiques, hi ha zones que són doncs, més fàcils d'envair que altres, sobretot zones costeres, zones baixes, de baixa alçada, però el factor més important que explicaria aquestes diferències serien factors demogràfics. Zones d'elevada població, zones amb una gran xarxa de comunicacions i després també molt important és el fenomen d'insularitat. Les illes són normalment molt més envaïdes que les zones homòlogues continentals. Sobre els factors ecològics que afecten a l'èxit d'invasió a escala local, val? O sigui, que explicarien com pot ser que coexisteixin espècies natives i espècies exòtiques en una comunitat, doncs podríem dir que depèn de tres factors. Per una part seria el potencial invasor, les característiques de les espècies invasores. Per una altra part seria la invasibilitat, és a dir, la vulnerabilitat dels ecosistemes a la invasió. I, per altra part, la pressió de propàguls. Nosaltres hem treballat en tots aquests, en aquests tres eixos i posaré alguns exemples. En quant a trets de les plantes, si això són dades que no tenim publicades, però que es refereixen a les característiques de les espècies natives i les espècies exòtiques a Califòrnia, aquestes praderes de Califòrnia que us deia, hem comparat moltes de les característiques de les espècies. Aquí només us mostro l'àrea específica foliar i la longitud radicular específica. Doncs el que veiem és que les espècies exòtiques la tenen més elevada. Per tant, són com més eficients en l'ús dels recursos. Quant a característiques de la comunitat receptora, el que és molt important és que, per exemple, en les plantes que són que es pol·linitzen per als insectes, doncs, moltes d'elles s'integren doncs, molt bé a les xarxes de pol·linització perquè tenen flors generalistes. Aquí, per exemple, bueno, us poso diferents espècies que hem estudiat, que tenen flors molt vistoses, visitades per un gran nombre i diversitat de pol·linitzadors. Aquí tindríem... Això serien grups d'insectes i aquí tindríem a les plantes. Aquí en vermell us mostro la planta exòtica i es veu molt bé que s'integra molt bé a la xarxa de pol·linització. I això pot tenir un impacte també per a les espècies natives. Algunes espècies, això té un efecte magnètic, de manera que les plantes natives també es poden veure afavorides, però a la major part dels casos hi ha una competència per als pol·linitzadors. I amb això també hi hem treballat, però no en parlarem avui. Dins de les interaccions biòtiques, doncs una altra interacció molt important per aquelles plantes que necessiten dispersió dels seus fruits, doncs és que trobin diferents dispersadors, i això ho hem estudiat doncs, amb les figueres de moro, en diferents punts de la península Ibèrica, també de les Canàries, i ens trobem doncs, que si una espècie es pot tenir llavors que pot ser dispersada per moltes espècies, doncs té més facilitat de que sigui invasora.
I un altre camp que crec que varen ser força pioners, i això és un treball de fa molt de temps, és que, bueno, està clar que hi ha moltes plantes que a la zona nativa doncs no són molt abundants, i aquí us poso, per exemple, l'herba de Sant Joan, que aquí la trobem més o menys a les cunetes, a les zones ruderals, però que a les zones d'introducció és superabundant i molt densa. Això és mostretjos que hem fet a Europa, on és nativa, i mostretjos que hem fet al nord d'Amèrica, on és introduïda, doncs a la zona nativa bueno, les poblacions sempre són més petites. Una altra cosa que veiem és que a la zona nativa les plantes estan molt més menjades, hi ha més herbivoria i possiblement és per aquesta crisolina que és força específica, mentre que a la zona introduïda quasi sempre, i més a més crida l'atenció, doncs veure les fulles intactes, o sigui que no se les ha menjat ningú. No només hi ha diferències en l'herbivoria, sinó que també hi ha diferències en la mortalitat per patògens. A vegades ens trobem amb plantes que abans que arribi l'estiu doncs ja s'han secat, aquí a la zona nativa, un 33% de les poblacions doncs hi ha plantes mortes. En canvi, aquest fenomen no el veiem mai a la zona d'introducció. Vàrem realitzar diferents experiments comparant a les poblacions, diferents poblacions de la zona nativa, la zona d'introducció, per veure si hi havia diferències amb els compostos secundaris que són com a defensa als enemics naturals. I en aquest cas, doncs, una d'aquestes substàncies és la hipericina, que també és un antidepressiu. Aquí veieu la caixa del Lidl. Val? Durant aquella època que havíem de secar les plantes, les teníem a l'estufa i passaves per allà al passillo i escolta, estaves molt alegre. De veritat. Doncs aquesta seria la concentració en plantes natives amb les plantes de la zona introduïda i veieu com en promig les plantes natives doncs, tenen una major concentració. En canvi, les plantes introduïdes han perdut aquesta, no vull dir que hagin perdut la capacitat de síntesi, però sí que tenen menys concentració i, per tant, poden invertir més en creixement. L'altre factor que us deia, que era important també per explicar el grau d'invasió a nivell local, seria la pressió de propàguls. I porto aquí un exemple d'un estudi també dut a terme aquí a Catalunya. Això és la zona d'Empúria Brava, que doncs, hi ha força plantació de Cortaderia selloana, el plomó de la Pampa, i aquests són camps de diferent edat d'abandonament, tots de la mateixa mesura, perquè són de l'època de la desamortització de Mendizábal. Per tant, tenim aquí doncs, un cas perfecte on podem veure si hi ha diferències d'invasió segons ens allunyem i també segons el temps que faci que s'ha abandonat. I el que es veu bueno, clarament doncs, que a la que t'apartes de la distància de la zona urbana, doncs, el grau d'invasió és més petit. I si fa més temps que s'ha abandonat el camp, doncs, també és més envaït. I això que veiem a petita escala, en realitat també ho podem veure a gran escala, quan, per exemple, us indicava el mapa d'Europa quines són les zones més envaïdes, doncs també són les zones on hi ha més pressió de propàguls. Val. I en quant a impactes, la manera que vàrem començar doncs, molt senzilla, comparar zones envaïdes i zones no envaïdes, mirar la diversitat d'espècies i doncs, veure, en el cas, per exemple, de Carpobrotus, a diferents illes del Mediterrani, això era en el marc d'un projecte europeu, doncs, que les zones envaïdes tenen una menor diversitat d'espècies. No només això, sinó que també l'impacte depèn de la hibridació d'aquesta espècie, és una espècie que s'hibriden entre elles i els híbrids són molt més vigorosos. Per tant, bueno, un impacte seria la disminució de la diversitat i un altre la hibridació que es pugui donar entre una espècie que
pugui trobar una altra espècie congenèrica a la zona d'introducció. A la pregunta de com és aquesta relació, és a dir, quanta abundància fa falta de l'espècie exòtica per causar un impacte, us he de dir que la relació no és lineal. Això és un treball que hem fet sintetitzant centenars de treballs. Hi ha diferències entre espècies, per suposat, entre grups taxonòmics, però amb una petita quantitat d'espècie invasora s'aconsegueix ja una resposta important de disminució d'espècie nativa o d'impacte a la comunitat. Hem dut a terme molts metanàlisis per veure la consistència dels impactes i aquest és el primer que vàrem realitzar. Doncs això és l'efecte, el tamany de l'efecte, i el que es veu, doncs, bueno, les plantes tenen un efecte important en el creixement de les plantes natives, en l'abundància de les plantes natives, en la diversitat i en la seva reproducció. Sempre pregunten, bueno, però no hi ha casos també d'impactes positius? Doncs dins d'IPBES ens ho han fet fer. Ens han fet anotar en quins casos hi hauria que les espècies invasores tinguin un efecte positiu. I així ho hem fet. Això seria per, bueno, plantes, invertebrats, vertebrats i microbis. Aquests serien impactes en propietats de l'ecosistema, que no podem dir si són positius o negatius. Ho podem dir estadísticament, però no li podem donar una valoració. O sigui, no podem saber si tenir més nitrogen al sol és positiu o negatiu, però sí que ho podem dir a nivell de l'impacte a la comunitat o a les espècies, perquè pot ser, doncs, que li vagi bé a una espècie o no. Que seria aquests? Aquests serien impactes positius i impactes negatius. I aquests impactes negatius, a què es tradueixen? Doncs la magnitud pot ser una disminució, doncs, del desempenyo, la performance de les espècies, pot ser una disminució de les poblacions, de la mida de les poblacions, o també es pot donar una extinció local. Ara també sabem, després d'aquest treball d'IPBES, que ja hem passat tant de temps, doncs que hi ha reconegudes més de 200 casos d'invasions que han causat més de 1.000 extincions locals. Sobretot vertebrats, seguit d'invertebrats, però també plantes i microbis. Tot i que microbis jo crec que no hi ha hagut una bona síntesi i en molts casos no es coneix. I el que és rellevant és que quasi totes aquestes extincions locals s'han dut a terme en sistemes insulars. Quant a extincions locals, la xifra són que les invasions han contribuït de manera no sempre única, sinó moltes vegades amb altres factors de canvi global, canvi climàtic, per exemple, o de canvis d'usos del sol, en un 60% de les extincions globals fins ara. També poden causar impactes en els serveis ambientals, en els serveis de regulació. Per exemple, bueno, aquí mostro, doncs, aquí unes opúnties envaint i disminuint a l'hàbitat per la fauna silvestre. Això seria el Guadiana, envaït del jacint d'aigua. Això seria el llac Victòria. Aquí possiblement l'impacte no és molt important, però el llac Victòria sí, perquè depenen molt més d'aquest recurs. Aquí un altre efecte, doncs, de la disminució de l'espai de pastura, el musclo zebra, doncs, els impactes econòmics que pot tenir, doncs, per l'obturació de sistemes de refrigeració, etc. I també, doncs, entraríem aquí en el cas de les plagues, de les pestes de conreu i també de salut animal. Val? Podem fer, i això també, bueno, ho hem fet ara fa molt poc i hem estat donant moltes voltes, o sigui, si sabem quina és la
provisió de serveis ambientals a escala, si ho tenim espaialment disposat, no? I si, per exemple, tenim doncs, la provisió dels serveis de l'ecosistema i tenim àrees baixes, mitjana o alta, si ho tenim espaialment distribuït. I si tenim també la distribució de les espècies invasores i tenim doncs, zones que poden ser fàcilment envaïdes o mitjanament o molt envaïdes, si ho creuem tot, podem tenir una matriu i podem distingir quins serien els punts calents d'invasió perquè afecten els serveis ambientals o quins poden ser els punts segurs. I això ho hem fet a escala d'Europa per sempre que hi hagi informació sobre la provisió de serveis ambientals i aquí us ho mostro per les zones de control d'inundació o per les zones de turisme a l'aire lliure i aquestes serien les zones que serien els punts calents en el sentit de que ofereixen el màxim de servei ambiental però també el màxim de possibilitat d'invasió. També tenen impactes en la qualitat de vida i aquests impactes a la qualitat de vida els podem classificar amb impactes del que serien els constituents de la bona qualitat de vida, que seria doncs, les relacions socials o culturals, la seguretat, els assets, no sé com dir-ho, la provisió de béns materials i materials, la salut o la capacitat d'escollir. També hem buscat quins són els impactes negatius i els impactes positius. Els impactes negatius sempre són més grans. Impactes en la salut segurament són els que més ens preocupen i tenim el cas doncs, que moltes espècies poden ser vectors o reservoris d'invasions. Aquí us mostro uns exemples i és important doncs, donar-nos compte que espècies invasores poden ser tant microorganismes com vectors com reservoris i que a més es pot donar aquest trasbàs doncs, des de espècies que són exòtiques cap a espècies natives. I aquest és un treball que m'agrada molt i també em recorda molt aquí a Catalunya. És un treball que vàrem fer doncs ja fa molt de temps amb Jordina Belmonte, presidenta de la filial de l'Institució Catalana d'Història Natural, en la qual vàrem comparar el pol·len de l'atmosfera d'espècies natives i d'espècies exòtiques per diferents estacions de Catalunya al llarg del temps i el que es veu clarament és que la seva fenologia és diferent i això vol dir que aquesta seria el màxim del pol·len i això vol dir doncs, que la finestra és molt més ample. O sigui, l'existència d'aquestes espècies exòtiques, moltes de les quals no són invasores, són senzillament espècies que són exòtiques i que estan plantades, doncs això augmenta aquesta finestra doncs, d'una major propensió a la gent que és al·lergènica. Dir també que molts impactes són múltiples i aquí doncs, tenim un exemple d'una introducció doncs, que és molt recent a la zona de l'estret de Gibraltar, que és aquesta alga asiàtica doncs, que bueno, estava per tot arreu, a la costa de Càdiz i doncs, ja l'han de netejar. Hi ha dies que hi ha zones que no hi pots anar perquè fan molt mal olor. A més, doncs, també causa un impacte important a les pesqueries i ja no dir la biodiversitat doncs, que hi hagi en el mar. En quant als costs, tenim aquesta xifra. Fixeu-vos que l'escala és logarítmica. Possiblement els costos són molt més grans ara perquè ens hi fixem més i perquè ho anotem tot més. La xifra seria aquesta, 423 bilions de dòlars. A mi aquesta xifra no em diu res, però l'he de comparar amb alguna cosa. I dir doncs, que
és molt més elevat anualment del que pot suposar altres desastres naturals, com per exemple terratrèmols o erupcions volcàniques. No pas tempestes, les tempestes vindria superat per les tempestes. Val? I per què són causades? Normalment són causades per invertebrats, sobretot, per vertebrats, també plantes, i amb menor importància microbis o fongs, però també dic que això segurament està molt subestimat. Doncs, com a missatges finals, quatre coses. Una, que les activitats humanes doncs, han sigut els responsables d'alterar la distribució d'espècies arreu del món. Dos, que les interaccions biòtiques juguen un paper molt important en la integració d'aquestes espècies en les comunitats introduïdes. Tres, no he dit la xifra abans, però un 10% de les espècies introduïdes causen impactes a la natura, en els serveis ambientals o en la qualitat de vida. Moltes vegades la mateixa espècie pot afectar aquests tres components i això comporta doncs, molts costos socioeconòmics. I el que em sembla més important doncs que les activitats socioeconòmiques d'ara, del present, són les que determinaran les invasions biològiques en el futur. I ja està. Moltes gràcies, si teniu preguntes. Moltíssimes gràcies. Ha estat especialment interessant la presentació. I tenim temps per a alguna pregunta. Deixa'm dir, heu parlat molt de l'invasió d'espècies vegetals d'Europa cap a Amèrica. Sí. El contrari també s'ha donat molt, no? És a dir, per exemple, parlem d'espècies conreades, no? Hi ha hagut molt trasbàs d'espècies d'Amèrica cap a Europa, no? Sí, també. A veure, una introducció d'espècies n'hi ha hagut, però si mirem el balanç... Estic parlant de plantes, eh? Sí, sí, sobretot. Plantes. Sí, clar, la tomata, la patata, sí, sí. Però si parlem d'espècies introduïdes que han envaït, és més important en l'altra direcció. Ha sigut molt més important. Alguna altra pregunta? Algun comentari, sisplau? Espera, aquí hi ha el micròfon, hi ha el micròfon. Sí, perquè hi ha espectadors... de la xarxa. Moltes gràcies, Montse, per la xerrada. Ha sigut molt interessant. Voldria fer una pregunta arran d'aquest últim punt, de que les activitats econòmiques d'avui determinen les invasions del futur, connectat també amb el principi que deies que cada cop que fas la xerrada has de canviar el qui esquiva. Sí. Ja que has estat fins on ser involucrada en temes d'horizon scanning, què creus que és el que ens ve a sobre? Diguem, és a dir, d'aquí 5 anys, quan facis una xerrada, què hi haurà al principi? Quines espècies noves previsiblement tindrem aquí? Què vols, el nom de les espècies? O alguna que, no sé, que sembli que pot ser un problema futur? O... A veure, hem fet un horizon scanning per Espanya, no? I doncs hi ha un coleòpter barrinador que, del blat de moro, que podria ser possible que entrés. Hi ha un nematode i hi ha, sobretot en quant a plantes, moltes plantes aquàtiques ornamentals. Sí, són les que tenen més possibilitat d'entrar, d'envair i de causar impactes. Gràcies. Allà baix. Moltes gràcies, Montse, i molt benvinguda aquí a l'IAC. Jo també he trobat a faltar això de la, que tu mateixa has ressaltat dues vegades, de que el microbiota no està ben considerat. Sí. Perquè és gairebé segur que té una capacitat d'invasió tan gran que dubto que siguin aquests percentatges tan petits, però a més em volia preguntar si fins i tot els aspectes més biogeoquímics, que no n'has parlat gaire, que ens podries dir si això, aquestes invasions alteren de manera important el cicle del carboni, el nitrogen, del fòsfor, sí. Tot això que segur que ho has estudiat, si ens pots dir alguna cosa?
Sí. A veure, no ho he presentat perquè seria molt. És llarg, sí. El que puc dir, sí, o sigui, ja, si pensem en totes les propietats de l'ecosistema, disponibilitat de nutrients, el pH, disponibilitat d'aigua, productivitat, etc. Ara també hi ha molts estudis sobre enzims, canvis en l'enzimàtica, canvis en els microorganismes del sòl, també com encara hi ha també ara també molts treballs. Quasi sempre es troben canvis. El que no puc dir-te, així com hi ha, o sigui, en quina direcció, saps? No puc dir si introdueixes una planta que és fixadora de nitrogen, tindràs més nitrogen al sòl. Però no puc dir-te que quasi sempre les espècies introduïdes augmenten la descomposició. No, és que hi ha canvis. Però a vegades són en una direcció i a vegades en una altra. Suposo perquè també depèn de les espècies natives que hi hagi allà. Però, evidentment, sempre hi ha canvis a nivell d'ecosistema. Molt bé, merci, Montse. En Jaume Terrades. Hola, Montse. Moltes gràcies per la conferència, ha estat molt bé. M'agradaria que diguéssim d'alguna manera tot aquest canvi, aquesta remodelació que s'està produint en els ecosistemes com a conseqüència de les invasions, però també com a conseqüència dels canvis climàtics i el que sigui. Tot això, com hem d'enfocar ara la conservació? Perquè tinc la impressió que la mentalitat de conservació encara moltes vegades és la que hi havia quan conservar es tractava doncs, de posar un límit i dir aquí no s'hi pot construir, no s'hi pot fer res i ja està, però esclar, seguiran havent-hi canvis. Aleshores, com ho veus això? Com ens ha d'influir a l'hora de decidir? Hem de seguir amb una conservació de deixar fer o s'ha de fer una conservació de gestió? Bueno, a veure, però no em sembla que precisament la conservació vagi en la de conservar àrees i no s'hi fa res, sinó que intervenim molt en la conservació. La meva sensació és que intervenim força. Depèn, hi ha molts llocs que teòricament estan conservats, però no s'hi fa res. En el cas de les invasions, el que tenim clar és que les zones menys envaïdes també són les que tenen major diversitat. O sigui, això ho hem fet a totes les escales, s'ha fet a molts llocs i quan més diversitat tens a escala local, més resistència biòtica tens. Això està claríssim. I a escala regional, el que hauria de dir és que per evitar les invasions doncs, cal més prevenció. Per exemple, si saps doncs, quines espècies possiblement podrien entrar, doncs fer més prevenció i més detecció primerenca. Això està clar. I hem d'exterminar algunes d'aquestes espècies? Les hem de... No? Bueno, si causen un impacte, doncs hauríem de fer-ho. És que, és més, hi ha una legislació que té una legislació espanyola i una europea. Legislació europea d'espècies que són invasores, causen múltiples impactes i, per tant, no les pots ni comercialitzar ni utilitzar i has de ser proactiu en intentar eliminar-les i prevenir que invadeixin l'espai natural. Però en el cas dels animals, doncs clar, el món animalista està molt en contra d'això. Bueno, sí. Però és així. Cèlia. Ja. Moltes gràcies, Montse. Això funciona, sí? És que jo sempre que penso en aquest tipus de problemes, no? Dius, les activitats humanes estan alterant la distribució biogeogràfica de les espècies.
no és la primera espècie invasora, la humana, perquè sí, no la tractem ja com a tal. Sí, però... Bueno, i som els que, per suposat, estem influint, influenciant més la diversitat. No? Sí. I per altra banda, quan una espècie... Bueno, clar, has parlat de diversos tipus, no? De que les puguem traslladar nosaltres, però ara amb el canvi climàtic hi ha moltes migracions. No sé si una migració és equivalent a una invasió, entra dins de les migracions, entra dins de les invasions. Vull dir, migren perquè les condicions on estan no, ja no són favorables, com migrarem nosaltres segurament en un moment, no? I canvien en un altre lloc. Llavors, canvien... O sigui, el voler, diguéssim, tornar on érem, si no hi ha... És impossible, perquè no podem aturar el canvi climàtic, està passant. Llavors, aquest dilema entre què és el que hauria de ser, potser no és el que feia 10 anys, el que ha de ser ara, perquè tenim unes altres condicions. O sigui, no, sí. Fins quin punt, no sé si m'explico. Sí, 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 sí. O sigui, tot és dinàmic, sí, d'acord. I per això hem fet aquest treball en el qual, per exemple, hem comparat quina és la taxa d'expansió de les espècies natives enfront al canvi climàtic, ho estan fent, no? I a les espècies exòtiques. Evidentment, a vegades el límit és molt just, però els que treballem en aquest camp, normalment estudiem espècies que és que ni pel canvi climàtic ni pels seus propis medis arribarien allà on estan. Doncs perquè procedeixen d'un altre continent, per exemple. Val? Però estic d'acord, i es parla, per exemple, aquesta espècie nativa és invasora. Està mal dit, això. Hauria de ser que aquesta espècie nativa s'està expandint. Llavors, bueno, ja decidim què fem, si convé, si no convé, etc. No? Però, bueno, jo crec que normalment es treballa amb espècies que se sap clarament que no són originàries de la zona. Lluís? I que moltes espècies natives, gràcies, evidentment, a que s'expandeixen, doncs no s'extingiran, no? Però que les exòtiques van molt més ràpides, eh? Ja... Pensant en la possibilitat de predir quines són les espècies que encara no han envaït però tenen potencial per ser-ho, pensava que al final cada cop que tens una invasió d'aquestes el que tens de fer també és una població que passa per un coll d'ampolla genètic. Se sap si la capacitat de superar aquest coll d'ampolla genètic és un factor a l'hora d'instal·lar-se i d'envair? Té alguna cosa que veure la flexibilitat genètica per superar el coll d'ampolla inicial d'una població petita que després creixerà i s'instal·larà? Normalment el que s'ha vist és que les espècies que tenen més plasticitat fenotípica són aquelles que tenen més possibilitat d'envair. I que el grau d'invasió i que la capacitat d'invasió depèn molt de la pressió de propàguls, de les vegades que s'hagi introduït i amb la freqüència. Val? El que no puc dir-te és quines característiques tindria, sense tenir en compte aquestes dues característiques, no? Quin paper juga la genètica? Sí que les espècies que tenen un nucli més petit, que suposadament tenen un cicle vital més ràpid, tenen més possibilitat. Tinguent en compte diferències filogenètiques, etc, etc, això puc dir-te això. Però jo de genètica no hi entenc gaire. En Joan Pin. Hola, Montse, gràcies per la xerrada i benvinguda a casa teva. Bueno, lligant amb això últim, jo volia fer un petit comentari. Això del pool genètic pot tenir a veure o no? Perquè, clar, al final també estàs treballant amb diverses espècies que tenen maneres molt diferents de viure i tenim el cas de les espècies clonals, que és un cas de les majors invasores que tenim al territori i algunes d'elles ni tan sols es reprodueixen sexualment, de manera
que és, ningú, no sé si algú ha estudiat la diversitat genètica de la canya, però segurament no serà molt, molt alta. És a dir, que és difícil predir la importància d'aquesta capacitat de superar un coll d'ampolla davant d'altres qüestions. Jo volia, de tota manera, ficar l'èmfasi en el segon punt, perquè és un punt controvertit. Fins a quin punt són les interaccions biòtiques o no són les interaccions biòtiques. Fins i tot aquesta comparativa entre abundància o riquesa d'espècies natives i espècies exòtiques porta un joc doble, no? De qui és el causant de què, no? Fins a quin punt són les espècies natives les que, retirant-se per altres causes, per exemple, l'alteració del medi, faciliten l'entrada de les exòtiques i, per tant, són la baixa diversitat i abundància de natives la que permet una alta diversitat i abundància d'exòtiques, o són les exòtiques les que, en entrar, impacten sobre les natives i redueixen la seva abundància i riquesa? Val. Dues coses que ara crec que ja estan molt clares. És que un lloc que sigui bo per les espècies natives, diguem-ho així, parlem de plantes, també és bo per espècies exòtiques, perquè hi ha recursos, etc. Però a hores d'ara ja hi ha molts estudis i la Xina en els darrers 5 anys s'hi han esmerçat moltíssims a fer experiments d'aquests sintètics, de comunitats sintètiques reals, molt reals, de gradients de diversitat, no només taxonòmica, sinó també funcional o fins i tot filogenètica. Ara fa poc ha sortit un article a Ecology Letters. Doncs, de les comunitats que tenen més diversitat taxonòmica, més diversitat funcional, no tant filogenètica, no explica gaire, són les més resistents a l'establiment d'espècies. Però estic d'acord que quan abans fèiem estudis observacionals mirant la quantitat d'espècies natives i exòtiques, era una cosa observacional que no necessàriament indicava una causa, una causa-efecte. Estic d'acord. Però ara ja et dic que hi ha hagut un boom d'estudis, d'experiments. Hola, Montse. Moltes gràcies per la xerrada. A propòsit de l'aspecte de la conservació dels espais naturals i de quines mesures de gestió s'han de prendre per evitar les invasions biològiques, ara amb la nova llei de restauració de la Unió Europea es planteja que aproximadament el 10% del territori ha de passar a un estat de restauració íntegra, és a dir, recuperar el que hi havia abans de la presència dels humans. Llavors, això implica que moltes coses que s'han perdut s'hauran de recuperar, però que hi ha elements que han de participar en aquesta recuperació que no estan, per exemple, les espècies clau. Llavors, ja sabeu que quan es parla de renaturalització o de rewilding es planteja que aquestes espècies clau, que probablement estan localment extingides, se poden substituir funcionalment per varietats o fins i tot per espècies forànies. Llavors, això és molt paradoxal, perquè podríem estar parlant d'utilitzar espècies exòtiques per a evitar l'entrada en el futur, per a guanyar dinamisme ecològic, processos, i evitar en el futur la invasió d'espècies exòtiques. Llavors, com veus aquesta controvèrsia i quin sí. Creus que és la posició que hauria d'adoptar els ecòlegs? Jo no hi estic d'acord amb aquest rewilding. O sigui, és que em sembla que en el passat ja hem dut a terme moltes accions de conservació per omplir nínxols que no hi havia, per tenir espècies que nosaltres no teníem i estaven en un altre país o en una altra regió, i penso que ara doncs estaríem fent lo mateix. O sigui, és que és introduir una espècie exòtica, també, amb els riscos que això comporta. I ja sé que en certs llocs on, per exemple, doncs no s'està donant
no hi ha dispersió de fruits perquè aquells organismes que dispersaven els fruits estaven extingits, doncs s'han introduït tortugues, que en principi, si passés alguna cosa, seria molt fàcil d'eliminar-les. O sigui, ja sé que hi ha molta pressió i que això és, a més, hi ha projectes que s'ha fet, no? Però jo no ho acabo de veure, això. I a més és que, bueno, i tornar al principi, a l'inici de tot, és impossible, no? Jo crec que aquesta restauració ha d'anar a un punt en què estiguem contents, en què hi hagi dinamisme, que hi hagi funcionalitat, que hi hagi diversitat d'espècies, però voler anar al passat, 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 això, amb un paisatge tan cultural com el nostre, és impossible. Jo no hi estic d'acord. Bueno, farem un parell de preguntes. Hi ha, en el xat hi ha l'Abel Mariner que pregunta: com és que s'expandeixen més les espècies exòtiques que les pròpies de l'entorn? Val, bueno, per diversos motius. Una segurament és que en aquest anàlisi no hem pogut... o sigui, les espècies exòtiques també tendim a nosaltres moure-les. O sigui, no és que arribin al país i ja no les movem més, sinó que les movem i, per tant, afavorim aquesta major velocitat. Una altra seria aquesta, bueno, la que ja he explicat, doncs la manca d'enemics naturals que pot afavorir que s'expansionin, i això segurament és molt important en els insectes. Val? I això és molt important en les illes, per exemple. A les illes, moltes espècies introduïdes, doncs, és que no troben depredadors. I a més les espècies natives són com molt naïf i, per tant, molt fàcil de competir-les. Dues últimes preguntes. No. No, jo podria fer... És un comentari. Arrel del que ha dit el Jaume i després la Cèlia, que és aquesta reflexió que va relacionada amb les noves comunitats en les quals els humans estem generant. I efectivament jo crec que sí, hi ha aquest dilema. Potser podem dir portes l'etiqueta d'exòtica, és una simplificació, per tant, fora. Jo crec que, però clar, per una altra banda també és veritat que nosaltres històricament hem canviat aquestes comunitats i ara ho estem accelerant. On està el punt? Jo crec que la clau està en el que tu has dit, en els impactes. És la nostra capacitat d'avaluar els impactes. Jo crec que aquest és el criteri pel qual dius, bueno, fins a quin punt podem tolerar aquesta modificació de les comunitats. I llavors, però fixa't el concepte d'impacte que ens porta cap a l'altre, i és que implícitament ho has posat, però no explícitament, i és que estem davant d'un sistema que en realitat és sociològic. És el mateix que quan a mi a vegades em pregunten pels incendis. I quan parlem dels impactes, en realitat el que estem fent és una visió antropogènica, humanitzada del que està passant. Alguns dels impactes, molt clarament, perquè afecten a la societat, la salut pública, per dir alguns altres, i els altres pels impactes en la biodiversitat, que no deixa de ser un constructe cultural nostre, també, molt científic. Amb la qual cosa, el que em remeteixo, més que una pregunta, és un comentari, perquè crec que l'àmbit ja. És aquesta necessitat que tenim d'aquests processos naturals o seminaturals o induïts, de veure'ls des d'aquest punt integrat com a sistema, com a sistema que és natural però que és social i que està imbricat. I els impactes segurament proporcionen una d'aquestes regulacions del propi procés i que té aquest component social, cultural... Bueno, només m'agradaria afegir que si no fos per als impactes que tenen aquestes espècies o que s'han estudiat, no només en la natura sinó també en els serveis ambientals, doncs això no deixaria de ser una curiositat. No? Una curiositat on entendríem, i a mi és el que realment m'agrada, doncs com s'integra una espècie a la comunitat. Quin és l'efecte, com interaccionen les espècies. No? Això m'ho permet estudiar. Però des del punt de vista de la conservació, si importa, és precisament per això, per els costos que porta, que no són només en la biodiversitat, si pensem en les plagues, en les pestes... amb els
bueno, les males herbes exòtiques, doncs el cost és impressionant. Darrere. Hola. Hola, Montse. Gràcies per la xerrada. Et volia comentar, globalment, totes aquestes invasives, s'ha vist fins a quin punt realment el procés aquest d'homogeneïtzació biòtica? És a dir, s'assemblen molt entre elles més que les natives o hi ha un intercanvi, no? Perquè diuen, bueno, hi ha unes que han anat cap a Amèrica, les d'Amèrica han vingut cap a Europa. Sí. Es sap si globalment realment simplifiquen el sistema i realment podem parlar de que hi ha una homogeneïtzació, com estem veient, per exemple, bueno, per altres factors, com el canvi climàtic o així? Sí. O sigui... Si sí, funcionalment que, sí. Són més semblants... O... Ah, funcionalment. No hi ha cap estudi que ho hagi fet. Però crec que es podria fer per algun... es podria fer, ara que hi ha bases de dades de característiques d'espècies, tot i que són molt controvertides i hi ha molta variació intraespecífica també, per alguns trets es podria fer, crec. Fer una comparativa a nivell global. Sí. Però mostrar realment si hi ha homogeneïtzació biòtica, no? Globalment. Biòtica vols dir funcional o vols dir taxonòmica? Bueno, taxonòmica sí que s'ha fet a nivell d'Europa. O sigui, les invasions ocasionen una major similitud entre comunitats que abans eren més diferents. Això sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Montserrat. Gràcies a vosaltres. Veus tu que estàs a casa teva, eh? Com gràcies. Gràcies.